valenta. Valenta és haver arribat fins aquí. Ser valenta és confiar en els altres i en una mateixa. Com quan l'avi em va regalar la meva primera pilota. Valentes són les amigues que somien juntes. Les d'aquí i les d'allà. Les que em cuiden i em fan riure. Ser valenta és aprendre a jugar en equip. Quan guanyem i també quan perdem. Valenta és jugar per totes les que no poden fer-ho. Per això, ser valenta no és guanyar aquest partit. Ser valenta és jugar-lo. Ser valenta és canviar el món. Jugar ens fa lliures. Jugar ens fa valentes. Aquest Nadal col·labora amb la campanya solidària Nenes Valentes de Bacus.